Els Reis són avui a Menorca. En la seva agenda oficial hi ha una clara intenció de donar suport al sector formatger de l'illa visitant les instal·lacions de la cooperativa Coinga. Més tard els Reis s'han anat fins a la naveta d'Estudons a Ciutadella. Connectam en directe a Menorca. Gemma Carrasco, bon dia. Com ha anat la jornada? Bon dia. Fa uns minuts que els Reis han partit d'aquí, de la naveta dels Tudons, de Ciutadella, però venien de l'Alló, de la cooperativa insular ramadera Coinga, on es concentra la major producció de formatges de l'illa, amb més de 80 finques associades. Allà els ha rebut una representació política encapçalada per la presidenta del govern, Francina Armengol, i de la presidenta del Consell, Susana Mora. També els ha donat la benvinguda el president i el gerent de Coinga, Guillermo de Olives i Santiago Tadeo. Com a representants del sector, els han explicat la situació dels productors i els han demanat suport en diverses qüestions, com que s'aprovi una llei per garantir els preus dels productes als pagesos, que es doni recolzament a la comercialització amb denominació d'origen o que es donin ajuts a les empreses perquè puguin millorar la seva productivitat. Els Reis, per la seva part, han posat el Camp de Menorca com a exemple de sostenibilitat i han destacat la importància del sector primari durant la pandèmia. Satisfacció del sector per aquesta visita. És important, no tan sols per als qui estan darrere fent la feina el dia a dia a una planta com aquesta, que és molt important per Menorca, sinó per tot el sector del Camp de Menorca, que al final el sector del Camp de Menorca és com s'ha donat pràcticament la Menorca que coneixem, la Menorca de Reserva de Biosfera. Per tant, és un recolzament important i tot allò que ajudi a poder comercialitzar el nostre producte i donar-lo a conèixer i que tingui visibilitat, doncs és important i molt benvingut. La visita que han fet els Reis aquí a la naveta d'Estudons, el monument més emblemàtic de la cultura talaiòtica, és un clar gest a la candidatura Menorca talaiòtica com a patrimoni de la humanitat per l'UNESCO. Abans d'arribar aquí, una cinquantena de persones els esperava i els donava la benvinguda amb pancartes. També a la seva arribada a Coinga, hi s'havien reunit més de 200 persones que s'han rebut en crits de Menorca té rei. També hi havia reunides allà unes 50 persones que cridaven al contrari, Menorca no té rei. Tot i que ha quedat palesa la polaritat al voltant de la monarquia a Menorca, els actes han transcorregut sense incidències. Viva el rei! Viva el rei!